Tranqui. Tranqui, no passa res. No passa res. Vale, no passa res. No passa res. Aigua, tens aigua? Però té líquid. Aquest té alguna cosa? Sí. Jo també. Truquem a l'ambulància? Sí, això haurem de... Truca a l'ambulància, corre. No, però tranqui, espera. Perquè ens vinguin a buscar algun lloc. Perquè sí, aquí no. Aquí? Sí. Aguanta't així un moment, espera't un moment. A veure. Si ho aguantes així no passa res, vale? És un tall. Un germà se'm va fer un d'igual. Només s'ha de cosir i prou. Vale? No passa res. Vale? Si vols t'hi tiro líquid d'aquest encara... Té poc líquid d'aquest isotònic, però almenys ho netejarà. Va, fot-li. Vale? Quan t'ho digui, l'obres. Vale. I tirem molta aigua. Va. Vale, tanca. Ja està, està net. No té res. Està net i és un tall net. Vale? Ara, tranqui, miro. A veure, on te puc... Truca a urgències, tio, que ens vinguin a buscar. Però espera, que primer miro a veure on te'ns poden venir a buscar. Si és més fàcil tirar enrere o tirar endavant. Hòstia puta, tio. No passa res. Agafa la bici, Marc, tio. Fica-la bé. Amb el manguito et faig un bandatge perquè es mantingui tancat. Però puc fer això, tio? Per mantenir-lo tapat perquè puguis caminar. I tornem enrere. No? Fa mal? Sí, tio. És que més la por, tio. D'aquí al mig de la muntanya, tio, que no sabem on estem. Sí, fa 2 minuts estàvem... Sí, però és que... Tio. Caminar podràs caminar. No ho sé, tio, tinc un bon tall, tio. Sí, però és un tall. És un tall. Home, és un tall. És que jo quan veig sang em mereixo, tio. No, tio, t'ho diran sí. Calma. Mira quin tajuga, tio. No, tio, això... Això s'arruga. No, Marc, no. Treu la mà, a poc a poc. No, Marc, tio, que no veus quin tall. No. No, Marc, tio. Deixa'm així, sisplau, que em faràs mal. No, vine, deixa'm posar la mà a mi. No. Patrick, deixa'm posar la mà a mi, no miris. Vale, vine, posa-la així com tinc jo. Els dos dits, només. Només dos dits, Patrick. Tinc ganes de plorar, tio. Doncs plora, tio, no passa res. Tots els homes dos... Tanca així amb la mà, tanca. Tanca. Vols dir que és un torniquet? Es pot fer, tio? No, t'ho dic en sèrio, que no em quedaré sense... Que no faig torniquete. Que el que vull és tancar-te el tall, perquè no s'obri. Però és que no puc amb això, tio. Hola, tio, ja t'ajo, tio. No passa res, tio. És un tall, Patrick. No, t'has trencat un os? No. Vale, t'has fet mal els tendons? Musculatura no, és pell. Hòstia puta. No passa res, Patrick, no passa res, és pell. No puc dormir a la cama, tio. No. Em marejo, tio. Està brut. Va, truca a l'ambulància o alguna cosa, tio. Està brut, espera. Marc, que estiguin avisats almenys, tio. Per favor. Vale, va. Truca a l'ambulància, digue-li, escolta. A veure. Estic marejat, eh? Vale, tranqui. Hola, bon dia. Mira, estàvem fent aquí BTT i el meu company s'ha caigut i s'ha fet un tall al genoll bastant gran, val? Fa 7 o 8 centímetres de llarg i es veu el que és quasi l'os, val? A sota del genoll. Llavors hauria de venir algú a buscar-lo perquè és que quasi no pot ni caminar. Estem... Sí, un accident de BTT, sí, de bicicleta de muntanya. Estem a quasi a Gavà. Estàvem al port de Vegas. Al port de Vegas, baixant la carretera avall. Abans d'arribar a Gavà. I abans d'arribar a Gavà hi ha un cruzer a mà esquerra, una pista, que hi ha una cadena. I hem fet la pista aquesta. Mirarem a veure si podem anar tornant cap a la carretera. Estic marejat, Marc, i no puc doblegar el genoll. Vale. Sí, de la carretera... Digue-li, pujant de Gavà de la rotonda? Pujant de Gavà, la rotonda, pujant amunt... Al port de Vegas hi ha una cadena a la dreta. A mà dreta, en plena recta, a mà dreta hi ha una pista que està tancada amb una cadena, una pista ampla, que baixa una mica i llavors es fica per uns corriols. Estem allà. Jo puc donar, si vols, les coordenades de GPS.
Ai. Sí, a veure, un segon, que t'ho miro. Oh. Un segon, eh? Jo, Marc Martí, el... Sí, aquest és el meu telèfon, em podeu trucar aquí, sí. Sí, Patrick, digue'm el teu telèfon. 692. 692. 540. 540. És el del Patrick, que és el company que s'ha fet mal. Tinc ganes de vomitar, tio. Tranqui, això és des del susto. Hòstia, ara em surt aquí. Vale, mira, 41 graus, 18.964 nord. 964 nord. I... 1 grau 58.503 est. Oh. Vale? No, bueno, això és un, el GR92. Va de, des de la carretera aquesta que dic, direcció l'ermita de Can Amat, o a Can Amat. Igual el més fàcil és anar a Can Amat perquè hi ha pista aquí. Nosaltres estem en el GR, però si tirem una mica avall anem a parar a Can Amat. Sí, però jo no puc caminar. Amb un corriol estret. No, perquè se'm morirà més, això, sí. Digue-li. Però a Can Amat es deu poder arribar en cotxe, perquè allà és com una casa, em sona a mi, i que algun cotxe hi arriba. Digue-li si, digue-li si em puc fer un torniquet o algo. Sí, per això, que fins on està el ferit en cotxe és impossible, és una trialera. Nosaltres intentarem... No, però a Can Amat l'ambulància jo crec que sí, que pot arribar-hi, a Can Amat, que és una mica més endavant d'on estem nosaltres, i jo intentaré veure amb el company si puc arribar-m'hi. Val? Digue-li si em puc tornicar o fer alguna cosa. Em pots mirar d'anar caminant avall? Però quan queda? No, mira, poquet. Poquet. A tomar per cul la, no, eh? La cursa, tio, del soplau. No, home, no. Que no. Queden 3 setmanes, tio, això és un bon tajo, eh? Això un cop cosit i tapat, no hi ha problema. Tu mantén tu tapat una mica més avall, perquè no... Així. Sí, sí, sí. Val, cap problema. No pots caminar. No, digue-li si em puc apretar i intentar sí. Caminar. Sí, clar. Em puc fer un torniquete? Però un torniquete no et servirà... Però el tall es pot obrir més, Marc, tio. No, no, que s'ha d'obrir més. No se t'obrirà més, el tall. El que has de vigilar és que no se t'embrudi. Però no se t'obrirà més, home. El tall està fet. Posa't còmode, Pati, que t'està tremolant la cama. Sí. Quina edat tens, Pati? 40? Mare, no, jo t'ho he intentat tapar, però s'obre, perquè no tinc amb què agafar-ho així per tapar. Mira de posar-te dret, a veure, si, i t'estàs una estona dret només per veure si et mereixes o no. Però és que no sabem on anem, Marc. Eh? Vale. Oh. No t'ho miris més. El mal està fet. Vale? Ja està. No t'ho miris. Espera, espera, trec la bici. Espera, espera, que no et mereixis. Posa't dret. Hola, hola, bona... Sí, a veure, mira, era perquè... El company s'ha fet mal amb la bicicleta, té un tall. El que passa que estem amb un corriolet de difícil accés i intentarem arribar... No sé, és que no sé què t'han explicat o què no t'han explicat. És que m'ha relliscat la roda del davant. Sí, sí. Perquè he tocat el freno segur. Era fàcil caure. Sí, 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 sí. Perquè relliscava i era delicat. El que m'ha sorprès és el tall que t'has fet. Passa que aquesta pedra... Ha sigut en la pedra. Aquesta pedra t'ha enganxat a algun canto que te l'ha tallat. Sí, sí, un ganivet. Sí, sí, sí. Hola! Mal empezamos, eh? Un buen tajo, sí, ni se veía la planta. Ambulancias aquí, está a 100 metros, 150 metros. Tiraré de marcha, ¿vale? Enrere. Sí, espera, que l'agafo i ja vaig tirant. Vale.
Sí, segur. Sí, i tant. Vinga, va. Vale, fins ara. Estàvem més amunt, a l'interior de la Trialera. Patrick, saluda. Equipo. Equipo.